Bon dia, Satnam. Avui us vull compartir una dansa que també forma part d'una classe de Shakti Dance. La dansa ens ajuda a moure el cos, a alliberar i a treure tensions, així que us convido a tots que escolteu la música, mireu les imatges i comencem a ballar. Comencem aquí a moure els nostres malucs lateralment, sentint com es mouen, permetent alliberar tota aquesta zona. El segon chakra, Swadhisthana chakra, el chakra de l'alegria, de la creativitat. Inhalem pel nas i exhalem per la boca en forma de canó. Llegó volando un colibrí dorado que trajo a nuestro altar un nuevo amanecer. A nuestro hogar llegó volando un colibrí dorado que trajo a nuestro altar un nuevo amanecer. I comencem a realitzar doble pas, cara per la vostra esquerra. Alegría, el viento sopla despertando un nuevo Seguim movent aquests malucs. y la frescura de la montaña va llevando la esencia de un picaflor que asciende enamorado. I començarem a realitzar ara moviments cap endavant, caminant endavant, movent la nostra pelvis en cavall enrere, amb el punt del mànic ben ferm, activant el nostre poder personal, traient aquestes pors. A nuestro hogar llegó volando un colibrí I dorado. retornarem movent els malucs lateralment, seguint amb l'alegria. Un nuevo amanecer, la luz se acerca reflejando la alegría. El viento sopla despertando un nuevo Y enrere. día y la frescura en la montaña va llevando la esencia de un picaflor I enrere, mou els teus malucs que lateralment. asciende Mou aquesta alegria. enamorado. I afegim braços.